lo que se refiere a los liberales moderados, esos 10 años de ejercicio del poder les han desgastado. Sobre todo por la intransigencia de su líder político, el general Narváez, quien finalmente es obligado por los suyos a retirarse a un segundo plano. Las divisiones internas y los enfrentamientos dentro del partido moderado llevan la inestabilidad política a España, que padece una sucesión de gobiernos cada vez más débiles y más autoritarios. El descontento se extiende incluso entre los propios moderados. En 1854, un grupo de militantes, moderados pero reformistas, que quieren recuperar para el partido el espíritu liberal de la Constitución de 1845, pone en marcha una conspiración para derribar por la fuerza a su propio gobierno. El levantamiento contra el gobierno se produce en junio de ese año, 1854, en Vicálvaro, pueblo cercano a Madrid. El golpe de Estado lo encabeza una vez más un militar. En esta ocasión, el espadón es el del general liberal moderado Leopoldo O'Donnell. Ja tenim un nou alçament militar. Ueva, se comença de nou. Ahí està. Aquests trossets que vos poso de tant en tant de documentals que tenen una narradora són d'una sèrie documental que es diu Memòria d'Espanya. Està sencera en YouTube i està entre els recursos que vos vaig passar a principi de curs, en un full. Molt bé, anem amb l'esquema del bienni progressista, penúltim esquema d'aquest tema 6 en el que ens trobem. El bienni progressista són 2 anys que tenen lloc entre 1854 i 56. Com recordem, el règim, la dècada moderada, és el que va prèviament i havia tingut una deriva autoritària, creixentment autoritària, cada cop més autoritària. L'últim govern havia estat el de Bravo Murillo i fins i tot tan autoritaris havien estat que fins i tot dins del partit moderat havia sorgit una oposició a les mateixes polítiques moderades, que semblava que s'estaven allunyant massa del liberalisme. D'acord? Esta crítica interna, esta escissió interna, seran els puritans. D'acord? Aleshores, es produeix un alçament de progressistes que estaven marginats dels afers polítics per part dels moderats que governaven sense comptar amb les corts, un alçament també dels demòcrates que, com recordem, estan a l'esquerra dels progressistes, són una escissió dels progressistes que volen ampliar els drets civils i els drets polítics, el dret a vot, i republicans, que eren com els demòcrates més o menys, però encara volien acabar en la monarquia. Val? Aleshores s'alcen estos 3 grups i alguns sectors del moderantisme, esta oposició que dèiem dels puritans. Val? Aleshores, estos 3 el que fan és recolzar un pronunciament, el pronunciament del general O'Donnell, Leopoldo O'Donnell, este d'ací, que és un moderat descontent, és a dir, ell era un militar d'ideologia moderada, però està descontent en el govern i decideix fer un pronunciament. D'acord? És el tercer espadón que podem veure en este tema. Està el primer Espartero dels progressistes, Narváez dels moderats, i ara O'Donnell, que tot i ser moderat serà conegut per fer un tercer partit polític que es denominarà Unió Liberal i de la qual ja parlarem. D'acord. Com este alçament d'este pronunciament del general O'Donnell té lloc a Vicálvaro, al campament militar que heu vist al vídeo, és denominat la Vicalvarada, d'acord? Per la historiografia i per la premsa de l'època ja. En principi, este pronunciament militar va estar fracassat, no va triomfar, però es va publicar el manifest de Manzanares, això és important, tot i no estar així subratllat, el manifest de Manzanares el tindreu segur com una font primària, un document font primària en el vostre llibre. Que va estar escrit per Cánovas del Castillo, personatge importantíssim, serà un personatge importantíssim en el futur.
en l'època de la Restauració, després de la Primera República. Val? Va estar escrit per Cànovas per atraure's als progressistes, a aquest pronunciament, a recolzar el pronunciament. Molt bé. Vos he ficat això com si fos una fórmula matemàtica un poquet estranya. El pronunciament d'O'Donnell, tot i que fracassat, més la publicació de Manzanares que s'atrau als progressistes, dona lloc a una revolta popular a les ciutats, distintes ciutats, amb la intervenció de demòcrates i republicans i la formació de juntes revolucionàries. Val? Lo de formar juntes quan calia fer algun canvi de govern, sobretot des del costat del progressisme, i altres, com demòcrates i republicans, va ser una cosa comú. Suposo que formaven juntes en record d'aquelles juntes que recordeu, van formar-se per a cobrir el buit de poder que hi havia després de la invasió dels francesos a la península ibèrica a principis del segle XIX. Molt bé, això era el primer, val? Vos l'he ordenat així, 1, tot això. Ara, 2, Isabel II, degut a aquest alçament, es veu obligada a acceptar el restabliment immediat de la milícia nacional, d'acord? Recordem que durant la dècada moderada s'havia suprimit la milícia nacional i s'havia substituït per la Guàrdia Civil. S'ha de restablir aleshores la milícia nacional i les llibertats. I es fa acceptar un govern amb Espartero i O'Donnell, val? Els dos espadons conjuntament. El segon, O'Donnell, com a ministre de la guerra, que no és cap tonteria, val? És una cartera molt important. Cartera es diu als distints ministeris. Dins d'un govern hi ha distintes carteres, d'acord? Per exemple, el Ministeri de Sanitat seria la cartera de Sanitat. Molt bé. I la convocatòria de Corts Constituents. Les Corts Constituents, això pot ser una pregunta de vocabulari, perfectament, són aquelles corts pensades per elaborar una Constitució, és a dir, se convoquen eleccions per a corts i aquestes corts estan pensades per a treballar en l'elaboració d'una Constitució, que ja sabeu el que és. D'acord? Aleshores, les eleccions per a celebrar aquesta Constitució es faran segons no la llei electoral de 1846 que tenia l'anterior esquema, que restringia el sufragi molt al 1% de la població, si no recorde mal, sinó amb la llei electoral de 1837, que era progressista i per tant oferia un sufragi major. Hi havia més gent amb capacitat de vot. Val? Així, el nombre d'electors total eren 500.000. Tot i això, continuen sent pocs. Si comparem amb una democràcia plena, en la que tot el món major de determinada edat i amb la ciutadania pot votar. Val. Després d'això, el punt 3. Les eleccions donen àmplia majoria, aquestes eleccions constituents, una àmplia majoria a progressistes que havien estat marginats fins ara en la dècada moderada i unionistes de la Unió Liberal, del partit que està formant Leopoldo O'Donnell. I per primera vegada hi va haver una minoria de diputats demòcrates. Esta és la primera vegada que tenim els demòcrates en les Corts. D'acord? Fins ara no hi havia hagut demòcrates en les Corts. Ja recordeu de 2 esquemes enrere en què consistia la ideologia dels demòcrates. Aquestes noves Corts, que recordem s'havien fet per a redactar una Constitució, la van redactaren, això és una errata, una falta, una Constitució al 1856 de tipus progressista, òbviament, però no s'arriba a aprovar. Com això només va acabar al 56 i la Constitució estava redactada al 56, no s'arriba a aprovar. Per tant, es coneix com la Constitució non nata. Durant aquesta època, la Constitució del 45 moderada deixa de funcionar, se fa servir la del 36, s'està fent la del 56 per a substituir o actualitzar la del 37, però no els dona temps. Aleshores, aquesta Constitució no hi ha res que estudiar al respecte, només dir que és progressista, era progressista, però es coneix com Constitució non nata perquè no va néixer. Molt bé. Ara, més. L'acció dels governs. Per cert, abans, forces polítiques liberals, això no és més que un esquema semblant al que vos vaig ficar en anteriors
en anteriors esquemes, valga la redundància. Els liberals estan els moderats per un costat, els progressistes per altre, personatges il·lustres d'uns i altres, Narváez, Espartero i Prin, tots militars, unionistes, la Unió Liberal de O'Donnell, dels progressistes, els unionistes està aixina perquè recollissen els descontents dels moderats i dels progressistes, i se fa la Unió Liberal. I tant uns com altres són monàrquics. Això és que ja entra, això de monàrquics i republicans ja entraria en la fase posterior a l'enderrocament d'Isabel II. Fixeu-vos que és 1874. En aquest tema només arribarem fins a 1868. D'acord? Per això aquesta part ja entra en el següent tema. No obstant, està bé perquè ja quan vos fiqueu a estudiar tot al mateix temps per a les pau, pues estarà bé tenir això com a recordatori. D'acord? Els progressistes, recordem, tenen la escissió dels demòcrates i els demòcrates al seu torn la dels republicans. Molt bé. A veure, estan així. L'acció dels governs. Què va passar en este bienni progressista? El govern progressista impulsar reformes importants que donaren lloc a una etapa de desenvolupament econòmic, almenys fins a la crisi de 1866. D'acord? Va ser una bona època per a l'economia espanyola. La llei de desamortització civil i eclesiàstica de Pasqual Madoz, o dit més abreviadament, la desamortització de Madoz. L'anterior, recordareu, a l'any 1836 i 1837 era la desamortització de Mendizábal, progressista, polític progressista, durant el regnat de Maria Cristina i mentre succeïen les guerres carlines. Ara estem davant d'una altra desamortització i esta és de Madoz, d'acord? Pel polític que la va dur a terme. I en què es diferencia de la desamortització de Mendizábal? Doncs principalment perquè afectava els béns comunals dels municipis. És a dir, no és que no afectara a l'església i altres tipus de propietats, que també, però per això es diu civil i eclesiàstica, però sobretot pel volum afectat va destacar perquè va atacar molt els béns comunals dels municipis. Els béns comunals dels municipis eren una sèrie de terrenys que hi havia als distints municipis, no? Pertanyien a l'Ajuntament d'una ciutat i aleshores eren d'ús comú dels habitants. D'acord? Era com una terra de ningú i de tots. Aleshores, allí podia anar qualsevol persona a recollir llenya o a recollir algun tipus d'aliment que hi haguera, per exemple, bolets o coses que creixen a aquesta part, o frutos silvestres o el que siga, no? Aleshores, el fet de que aquestes terres se les quedara el govern per a posar-les en pública subhasta i aconseguir diners, va beneficiar a l'agricultura de mercat perquè van haver més terres per a posar en producció, que abans aquestes terres, com no eren de ningú, no estaven produint algun producte agrícola que després pots vendre a l'estranger. Aleshores, el fet de que passara a estar en mans privades beneficiava l'agricultura de mercat, la quantitat d'oferta que podíem tenir de cara a vendre aliments a altres països, per exemple, i a la nova burgesia agrària, aquesta burgesia que sí que tenia diners per a comprar aquestes terres a les subhastes i posar-les a produir. Però al mateix temps va ser perjudicial per als de sempre, per als pobres camperols. Va ser perjudicial per al petit camperol. Per què? Perquè este petit camperol, que tenia pocs diners, podia aprofitar aquestes terres comunals per a extraure recursos extra. Com dic, en hivern, per exemple, podia anar allí i aconseguir llenya, i això que tenia gratuïtament per a calfar-se. Ara que aquestes terres passen a ser propietat privada d'algú, ja no pot anar a obtenir llenya allí, perquè ja no és de tots, ara és d'una persona concreta, d'acord? Que té un document que diu que és el nou propietari.
Molt bé. Aleshores, què més va fer este govern? La Llei General de Ferrocarriles del 1855, important també, incentivava la construcció de línies ferroviàries, oferint avantatges fiscals a les empreses que intervingueren. D'acord, mitjançant l'atracció de capitals estrangers, sobretot francesos i britànics. Este és Madoz i això és una reproducció del primer ferrocarril d'Espanya, que si no recorde mal anava de Barcelona a Mataró. Molt bé. Els ferrocarrils són molt importants per distintes raons. Una és que connecten el territori, serveixen per a aconseguir una economia més connectada interiorment. D'acord? És molt important perquè el transport, penseu que no hi havia pràcticament carreteres, el transport havia de fer-se per rius, pràcticament no hi ha cap riu navegable en Espanya en comparació amb altres països, com podria ser Alemanya. Aleshores, per riu el transport era molt complicat. I per costa, bé, pots transportar per costa, però no t'arriba a l'interior. Qualsevol producte per a passar per l'interior d'una província a una altra havia de passar per moltes muntanyes. Si no recordeu de geografia, Espanya és el país amb la major altitud mitjana de tota Europa després de Suïssa, i a Suïssa estan els Alps. És a dir, la nostra orografia és molt, molt, molt accidentada. Aleshores, tot el que siga transport intern era molt complicat, era molt difícil i encaria els productes. Aleshores, la economia interna espanyola estava poc integrada i això és un gran desavantatge com a país. El fet de construir ferrocarrils, tot i que costa molt, cal invertir molt perquè cal passar-los per muntanyes, cal fer túnels a través de les muntanyes, etc., posar tots els raïls, les vies i demés, dona molt avantatge un cop estan fetes aquestes vies, d'acord? El cas és que el govern incentivava la construcció de línies ferroviàries oferint avantatges fiscals a les empreses que se posaren a fer això, a lo millor se les donaven alguns subsidis o se li llevaven alguns impostos o coses així, avantatges fiscals per atraure a gent a que participar en la construcció de ferrocarril. Molta gent va participar, van participar empresaris espanyols, però també molts empresaris estrangers amb el seu capital, amb els seus diners, sobretot francesos i britànics, d'acord? Això farà que part dels beneficis aconseguits per el fet del transport per tren no vagin a parar a les arques nacionals, diguem, als interessos espanyols, sinó als interessos francesos i britànics. És el desavantatge que té utilitzar el capital estranger en una obra pròpia. Altres iniciatives d'aquest govern, com la construcció del telègraf, de carreteres, el desenvolupament de la mineria, també amb molta intervenció estrangera, la qual cosa allunya els beneficis del país, com hem dit, societat per accions. A més, la mineria està molt relacionada amb la construcció del ferrocarril, donat que una de les coses que s'ha d'extraure doncs, són els metalls que s'utilitzen en la construcció de les vies, no? I el carbó. I també he de dir que la llei de desamortització civil i eclesiàstica de Madoz volia extraure diners per a sufragar els alts costos que tenia això del ferrocarril. O sigui que tot envoltava en torn al ferrocarril. Telègraf també és una manera de comunicar, d'intercomunicar, igual que el ferrocarril e igual que les carreteres, l'interior del país. D'acord? Se poden fer unes comunicacions molt més ràpides per telègraf. Ja no cal que vagi un tio a cavall en el correu, que tarda dies en arribar d'un lloc a un altre. El telègraf s'estenen els cables i ja està. Societats per accions, això és per a facilitar quan has d'invertir molts diners en algo, doncs formes com se diria, aquestes societats, no?
que poden ser anònimes, limitades i demés, això s'estudia en economia, formes aquestes societats en les que distints accionistes fiquen una quantitat de diners a l'espera d'obtenir uns beneficis dels futurs beneficis de l'empresa. I així pots ajuntar molts diners en lloc d'haver de ser una persona o dos els que se fiquen a construir el ferrocarril, per exemple, fas una societat d'estes d'accions i són moltes persones les que inverteixen els seus diners en això. D'acord? Això és l'origen de la borsa. I també dona lloc en el futur a molta especulació. Val? I l'activitat bancària també se desenvolupa, per tant, per a fer préstecs, donar crèdits, etc. El Banc d'Espanya es va convertir en l'únic organisme emissor de bitllets en aquesta època. Molt bé. En general, és una etapa expansiva per a l'economia. Això vol dir que va molt bé, viento en popa toda vela. Però no. Moltes exportacions es fan moltes exportacions de productes agrícoles i industrials a altres països. D'acord? Exportar és bo, perquè si exportes més del que importes, a priori això dona una balança de pagos positiva i això és bo per a un país. Val. I el context internacional era favorable. Per què? Perquè estava tenint lloc la guerra de Crimea. Crimea està al Mar Negre. D'acord? És un territori ucranià, però bueno, ara fa poc, no sé si recordeu, va passar a mans russes. Van fer una mena de plebiscit en el que va donar que volien ser russos, tot i que hi ha gent que dubta que aquest plebiscit es duguera a terme amb els mitjans apropiats, i soldats russos van entrar en Crimea per a fer efectiva aquesta annexió, d'acord, del territori. Molt bé, però bueno, en aquella època Crimea i Rússia i tot tenien unes altres fronteres i altres extensions. Aleshores va haver una guerra entre Turquia i França i Regne Unit contra Rússia, d'acord? Turquia, França i Regne Unit contra Rússia en Crimea. Aquesta guerra va fer que Espanya poguera vendre més productes, d'acord? Agrícoles, sobretot, a la resta de països europeus, donat que esta zona que era productora, com estava en guerra, no podia vendre. Per això se deia esta frase, si vos en recordeu d'aquesta frase, no cal que vos en recordeu d'aquesta frase, no és una cosa fonamental, però és una cosa tan friqui que si per casualitat vos pregunten algo relacionat, un text relacionat amb això, i vosaltres comenteu sobre la economia del bienni progressista i que va molt bé i tot això, i parleu de que hi ha una guerra a Crimea que és un context favorable per a la nostra economia, i dieu que se deia així a Espanya, això de pluja, sol i guerra en Sebastopol, que Sebastopol està en Crimea, val? Perquè era el que necessitava Espanya, era el que necessitàvem per a vendre molts productes agrícoles. Necessitàvem pluja, que rega el sol, òbviament, necessitaven sol, val? Que fa que les plantes creixen, i necessitaven que hi hagués guerra en Sebastopol per a poder vendre els nostres productes. Molt bé, per tota Europa. Ara, tot és bo? No, també hi ha problemes, com és normal. Problemes socials, d'acord? Va haver una crisi de subsistències. Casualment, tot i que estaven produint, com estaven exportant tant, que ja sé que és de ser-se nutrio, però és que és el que dona diners. Si tu vols guanyar diners, exportes als països que te van a pagar més pel producte. Vam exportar tant que ens van quedar sense abasteixement intern, és a dir, no teníem prou de gra a l'interior del país, la qual cosa va encarir molt el pa, el preu del pa i de la farina i del menjar en general, i va fer que molta gent no poguera accedir a prou alimentació. D'acord? Això que implica una baixada de les defenses de la població i, per tant, una major facilitat per a agafar-se infermetats, la qual cosa va esdevindre en una epidèmia de còlera. D'acord? Després estan els consums, que recordareu, gravaven els béns de consum bàsic, per la qual cosa encarien els productes de consum bàsic que necessita
tota la població, però que resulta més difícil d'aconseguir per als pobres, perquè tenen menys diners per al poble pla. Aleshores, aquests consums sumats a les quintes, allò de que se feien sortejos als pobles i se llevaven als joves a la guerra, sumat als salaris baixos i a una àmplia jornada laboral a les fàbriques de moltes hores, se treballava moltíssimes hores en les fàbriques, moltes més que avui dia, tot això sumat va provocar molt de malestar social i va provocar alçaments camperols a Castella, incendis de finques i fàbriques de propietaris, perquè estaven cabrejats i les incendiaven, vagues obreres per a demanar que els pujaren els salaris i que baixaren la jornada laboral, tot això. I això provoca la crisi, d'acord? La crisi d'este bienni progressista. O'Donnell va dur a terme dures mesures repressives, ell és ministre de la guerra, per tant pot fer això. Espartero, l'altre, sin embargo, estava en contra. Espartero, que era el que havia bombardejat Barcelona, no ens oblidem, estava en contra de la repressió que estava duent a terme O'Donnell contra el poble, contra els camperols, les vagues obreres, etc. Això provoca una divisió interna del bienni progressista. Isabel respalda a O'Donnell, que és el que està reprimint tot això, i es proclama l'estat de guerra, d'acord? Se posen durs. O'Donnell decidís posar-se molt dur per acabar de colp i volta en tot això. S'oposa la milícia nacional, se proclama l'estat de guerra. La milícia nacional, què creieu que fa? Doncs s'oposa, perquè la milícia nacional, recordeu, és el cos més progressista, d'acord? S'oposa a O'Donnell, però l'exèrcit afecte a O'Donnell s'imposa, és a dir, entre la lluita entre la milícia nacional i l'exèrcit d'O'Donnell, guanya l'exèrcit afecte a O'Donnell. D'acord? Aleshores es tanquen les Corts, se tanca el legislatiu, perquè ahí és on estaven els progressistes, recordem una minoria demòcrata, etc. Se suprimís la milícia, de nou, que l'havien ficat al principi del bienni progressista, se suprimís, només queda la Guàrdia Civil. Es destituïssin ajuntaments, perquè recordem que els ajuntaments, segons els progressistes, havien de ser triats pels veïns, i aleshores, els alcaldes eren triats pels veïns, i aleshores tenien més força els progressistes, i s'anul·la la llibertat de premsa, d'acord? És a dir, hi ha tota una deriva autoritària per part d'O'Donnell, respaldat per Isabel. Recordem que un dels problemes del regnat d'Isabel II i de sa mare anteriorment és que la monarquia se ficava en política. Ara Isabel, perquè li convé, va i respalda a O'Donnell, d'acord? En contra de la resta de les Corts, de la resta de partits de les Corts, en contra d'Espartero, etc. Això suposa la fi del bienni progressista i entrem en una nova fase que estudiarem en el següent esquema. Moltes gràcies per escoltar. Adeu.